Algunes històries dels Països Catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros. Quan trobem que alguna cosa és molt lluny d'on som nosaltres, diem que és a la Quinta Forca. I malgrat que a Catalunya alguns restaurants es diguin així, el cert és que aquesta forca no té res a veure amb les forquilles, sinó que fa referència al mecanisme fet servir per penjar els condemnats a mort. Des de l'edat mitjana, la forca ha sigut un dels sistemes d'execució més utilitzats al nostre país. I és que ho tenia tot: econòmic, reutilitzable i, potser el més important, exemplaritzant. En aquest sentit, era habitual deixar els cadàvers penjant durant força temps a la vista de tothom, per avisar de manera ben explícita quin era el final que els esperava als delinqüents. Si el delicte era especialment greu, el condemnat era esquarterat. Aleshores, la forca només s'hi penjava un tros. Les forques se situaven gairebé sempre com a carta de presentació a les entrades de les viles i ciutats. I a començaments del segle XIX, als afores de Barcelona encara n'hi havien, situades ben estratègicament. Una era el barri d'Hostafrancs, fins que va ser substituïda per una mena de creu expiatòria o purificadora, coberta per una petita teulada. D'aquí li ve el nom al carrer de la Creu Coberta. Una altra era el Pla de Palau, al barri de la Barceloneta, molt a prop del mar. Aquesta forca la van haver de treure perquè aquell era un lloc molt concorregut per comerciants, mariners i viatgers, i la pudor dels morts, passats uns dies, acabava sent força desagradable. Les altres dues forques eren, una al portal de Sant Antoni i l'altra al Pla de la Boqueria. La Quinta Forca va ser l'última a aixecar-se, possiblement per un augment de la demanda, però sobretot perquè a Barcelona apareixia una cinquena via d'entrada a la ciutat cada cop més concorreguda, i calia avisar els nouvinguts de com les gastaven les autoritats de la ciutat comtal. Aquesta cinquena forca l'hauríem de situar cap al final de la Meridiana, a prop del nus de la Trinitat. De fet, la forca la van instal·lar tot just al turó que dona nom al barri del Turó de la Peira, al districte de Nou Barris i a tocar de Sant Andreu del Palomar. Efectivament, la Quinta Forca era molt lluny del centre de la ciutat per a una gent que anava a tot arreu caminant o en carro. Per tant, és molt comprensible que, per la seva ubicació, acabés convertint-se en una de les frases fetes més recurrents en la nostra llengua. A més, qui hi anava ja no tornava mai més. Al començament d'aquesta història parlàvem de la forca com a element dissuasori per als delinqüents, encara que això, evidentment, no sempre fou exactament així. La forca també servia per advertir i per escarmentar els qui qüestionaven l'ordre establert i imposat, és a dir, com a element de repressió social i política. Un dels exemples més clars d'això que dic és allò que es coneix com a delma de forca. Aquesta pràctica la va impulsar el règim del Borbó Felip V a Catalunya i també al País Valencià i Aragó, a les acaballes de la Guerra de Successió, quan el conflicte va passar a ser conegut com a Guerra dels Catalans. Tot plegat consistia en penjar a la forca un de cada 10 presoners, sense judici previ ni dret a la defensa. L'excusa era que anar contra el règim borbònic i lluitar contra la imposició de la seva repressió no era una qüestió que s'hagués de tractar políticament, sinó com a una activitat delictiva. Lluitar per la llibertat de Catalunya era considerat un crim de lesa majestat, és a dir, una ofensa a la dignitat del primer Borbó espanyol. Tarragona va ser el primer lloc on es va documentar, al 1713, una ordre d'execució massiva de presoners pel delma de forca. Tornant a Barcelona, lloc on situem la nostra Quinta Forca, la darrera execució a la ciutat data de l'any 1832, però no pas perquè quedés anul·lada la pena de mort, sinó perquè es va introduir l'ús general del garrot vil, reservat fins aleshores per a les persones de més categoria social. Sigui com sigui, la propera vegada que us parlin d'allò que és a la Quinta Forca, millor que es tracti d'un restaurant, no us sembla? I si no és així, jo de vosaltres creuaria els dits i tocaria ferro, per si de cas. Estimats oients, ens retrobem ben aviat aquí a Ràdio Ciutat de Valls amb una nova història dels Països Catalans. Que acabeu de passar un molt bon dia. Algunes històries dels Països Catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros.